Un docent ha de reunir un ventall d'habilitats personals i professionals. Ensenyar no és només transmetre una sèrie de conceptes. Cal crear les condicions perquè els alumnes puguen aprendre també valors. Les associades i els associats aporten la seva experiència de fora de la universitat. Són fonamentals. Creativitat, responsabilitat, capacitat de treball. Al meu departament els associats fan un treball molt necessari. Tal volta haurien de valorar-los una miqueta més. Jo, sense una professora que vaig tindre, avui no seria enginyera. Només després d'acabar la carrera vaig descobrir que es tractava d'una professora associada.